5.490. ¡4 millones de euros! 5.490. A les 11 i 21 minuts ha sortit la grossa de Nadal, el número 5.490, del qual se n'han venut dos dècims a Balears, un a Serenal i l'altre a Sant Josep de Satalaia. En total, 800.000 euros d'un premi molt repartit que s'ha venut també a Galícia, Astúries i Alacant. Pel que fa als altres premis, dècims d'un quart i un cinquè premi s'han venut a Palma i a Peguera, Calvià. Ha tocat un primer premi, s'ha venut un dècim i ja està. Però bueno, bueno és. Queremos saber, me gustaría saber a quién le ha tocado, eso ya veremos si me entero o no. Y bueno, muy bien, muy contenta. Sí, sí, súper contenta. La verdad es que para mí es una satisfacción muy grande. No, ojalá lo sepa, pero no, no lo sé, no sé. Este año se ha vendido mucha, mucha lotería a extranjeros, entonces puede ser que se haya ido fuera, porque se ha vendido muchísima. Bon dia, i mentre el Parlament avui acaba el debat del pressupost de la comunitat autònoma. Avui migdia s'han debatut les esmenes de les conselleries d'Habitatge i Mobilitat i també les de Cultura. Els comptes autonòmics de 7.133 milions d'euros són els més elevats de la història, amb una important despesa per a serveis socials. I l'economia balear modera el seu creixement i supera el 10% en el tercer trimestre d'enguany. Ho diu el darrer informe de conjuntura de CAE. Segons la patronal balear, tot i el creixement, la inflació i els efectes de la guerra a Ucraïna impedeixen superar les xifres del tercer trimestre de 2019. A més, segons CAEP, l'esperada recuperació després de la pandèmia no arribarà fins ben entrat el 2023. Signada la pau social entre els sindicats mèdics i l'IPSALU. Avui, amb dues parts, han firmat l'acord que evita una possible vaga a l'atenció primària i que permet a 20.000 facultatius cobrar totes les seves activitats assistencials. Es limita el nombre d'usuaris per cada metge i així es permetrà augmentar el temps per consulta. L'acord, aprovat per unanimitat, s'aplicarà a partir del gener. La veritat és que té tant de punts que el fet d'aprovar-se per unanimitat vol dir una vegada més que aquest govern fa ús de la participació, del diàleg i del consens per arribar a acords. La conductora implicada en l'atropellament mortal d'ahir a Palma, arrestada per homicidi imprudent, ha quedat en llibertat i va donar negatiu en el control d'alcoholèmia i drogues. L'excés de velocitat i una distracció podrien ser les causes del sinistre, en el qual va morir una dona britànica de 40 anys. El seu home continua ingressat en estat crític a Son Espases. I el monestir de Bellpuig, Artà, del segle XIII, serà restaurat. Així ho ha anunciat avui el Consell de Mallorca, que hi destinarà 600.000 euros. El projecte de rehabilitació inclou també tasques de recerca arqueològica per a completar la informació que es té d'aquest conjunt patrimonial, mostra del repoblament cristià de Jaume I.